Antón se va levantar molt motivado pel fútbol y después de badallar, las fallenas va acabar. Molt content, las escaleras va baixar y a la puerta de la casa el balón se va guisar. El coche no se bochava i ell desaforau volava perquè el bus no l'esperaria tot el dia. A Barcelona, al barco, l'equip se'n va pujar i passant pel mig del muelle, a la família se va trobar. Va querer donar uns abraços i a escapes hi va tirar, però mentre ell nadava, el suyo barco va zarpar. Van a llogar un helicòptero a trobar una solució y així van volar hasta el barco portant dentro el nostre Antón. Van sobrevolar l'océano y el barco van engalzar y quan hi eren ben encima, en paracaídas se va tirar. Va caure sobre la popa i la gent se va espantar, però va mostrar el bitllet i el capitán ho va acceptar. Tantíssima fam en tenia que el restaurant va baixar i al mig de les escaleres de l'equip va embursar. Se van donar molts abraços i l'aventura es va explicar. Mentre disnaven tots junts, molto van xerrar. A dormir van anar pronto, pues pel matí no jugaven al gran estadio del Cairo a veure si les ganaven. Y eran ya escalfant al campo quan se van abotinar alrededor del portero que xisquiava sin parar. Agón Antón, quan m'he despertau, ell ja iba marxau. L'entrenador va arribar, sulsiu com a un alma en pena. Si no tenim davantero, harem de fer millor juego. Quique anava per la dreta, regateant en el balón. Va fer allí una pirueta i va marcar un gol molón. A la vegada, com a un zombi, Antón va fer aparició. Ulls tancats, mans estirades, caminant sin direcció. Va topar amb un defensa, al punto d'abragonalo, i van caure els dos a terra, tirant també al senyor àrbitro. A la vegada, el pobre home no va poder xiular el gol, i els àrabes com a llocos van aplaudir molt a Antón. Van arribar els policies, i l'orden hi va tornar. Al mig d'este estrapalucio, Antón se va despertar. Va córrer per tot el campo, fugint de la policia, i per més que ho explicava, cap de paraula serviva. A la fin van tornar al juego, amb tots els guàrdies mirant. Després de molta lluita, su que van poder empatar. Ja a casa, tots s'enrediven de l'aventura vivida. Si a este equip quies jugar, ja te'n puedes anar a preparar. Va celebrar l'arribada, sopant ous i una ensalada. Després se'n va anar a dormir i ho va fer tota la nit. Y així s'acaba la historia d'Antón, el nuestro campeón. Pronto jugarán a China, por tanta emoción.